primera cop, moltes gràcies a Súmate i no només per convidar-me al destac, sinó per moltes coses més que vosaltres sabeu i que tots us hem d'agrair. Parlem del procés constituent. Aquest procés constituent no tindrà sentit si no hi participa tothom. Tothom sensibilitats. Els socialcristians, els demòcrates per Catalunya, que avui hi són, és lògic, la Mollenda de Can Presència, fins a l'esquerra més alternativa que representa les CUP. Aquesta és la resposta a la primera pregunta que m'ha presentat la governadora. Què fem cadascú? Miri, hem de ser tots, perquè si deixem algú fora i anem tots justos, ho fem molt mal amb el sí. Per tant, tothom hi ha de ser. Aquesta seria la pregunta, la resposta a la primera pregunta. Què hem de fer? Jo crec que primer de tot hem d'explicar a la gent les coses que tenim en comú. I aquí tota la gent que està aquí, i incloent la gent d'Izquierda Unida, tenim algunes coses en comú. Primer de tot tenim clar que una Catalunya sobirana, els ingressos que tindria un govern català no tindria res a veure, absolutament res a veure, amb el que tenim ara seria molt més. Seria infinitament més, 16.000 milions d'euros més l'any. I això ho patim tots, des dels demòcrates cristians fins a l'esquerra més alternativa. Tindríem representació internacional, això ho patim tots. I això ara no ho tenim i ens està afectant moltíssim en temes d'infraestructura de terrenys. I després podríem decidir nosaltres el que volem fer amb els nostres impostos, les polítiques que volem fer, en un sentit o l'altre, més de dretes o més d'esquerres. Això ja ho decidirem després. Les eleccions, cada 4 anys, la gent decidirà. Però en tot cas quedarà clar que es decidirà aquí. Aquest és el primer, que es decideixi aquí. Jo crec que això ho tenim en comú. Si de cas algú que em digui que no, jo crec que això... Jo crec que podem trobar llocs comuns més enllà d'això. Aquí se m'ha plantejat el gran repte, la llengua. Doncs crec que podríem arribar al consens de tots els que estem fent. I el consens és que el nom no fa la cosa. O sigui, ara s'està discutint molt si llengua oficial o... Doncs escolti, a mi, això no va així. Finlàndia, que va aconseguir la independència l'any 10, doncs encara ara, gairebé 100 anys després, no? Més de 100 anys després, 6 anys després, encara ara veuran rotulats els cartells de tots els carrers en finlandès i en suec. Però això no vol dir que hagin acceptat exactament aquestes llengües, no. Estan fent un procés de normalització lingüística en el seu país. Ho han plantejat en termes de generacions. I parlo de Finlàndia, d'un país en què la gent parla 3 o 4 o 5 idiomes, però estan fent que, de mica en mica, tothom parli finlandès, sense cap pressa, sense cap d'això, però al final el finlandès sigui la llengua de Finlàndia. Repeteixo, potser 100 anys, encara allà ho trobaran els carrers modulats en bilingüe. Però al final, al final, la gent ha de parlar finlandès i saber 4 o 5 idiomes. Jo crec que si plantegem les coses amb aquests termes, podríem arribar a molts més acords. O sigui, parlar de la llengua comuna, parlar de les generacions actuals, inclús de les següents i de les següents, i de quin ha de ser el resultat final. Jo crec que podríem arribar a un acord en temes d'aquests, no? Democràcia participativa, si és que no estic allà, no hem de dir més, però jo crec que inclús el balanç de la CUP, a veure, Convergència, amb una democràcia a la Suïssa, que hi ha referèndums cada any, sobre 3 o 4 coses, a vegades sobre temes fiscals, a vegades sobre els colors que han de portar els llums dels autobusos, doncs estaríem d'acord. Nosaltres tenim una trajectòria molt mal fiada envers l'Estat. Segur que no volem un estat de seguretat.
nosaltres no podem estar simbolistes. Que tingui clar quin aspecte durarà la vida. Però si parlem d'una democràcia molt participativa, que la gent pugui dir la seva en molts temes, jo no ets habituat a entrar en l'acord a l'Esquerra Republicana, però segur que també ets habituat. Podríem arribar a acords profunds, no? I no sap, perquè això sí que ho veia bé, però inclús en temes de seguretat i defensa em veig en cor arribar a acords amb la majoria de la gent que està aquí a la taula, el que s'ha dit, una mica per demostrar que aquest procés, si no l'enfoquem com un enfrontament de principi de bons contra dolents, sinó que l'enfoquem a què podem fer en comú, què pot ser sumar, què es pot sumar, jo crec que podem fer molt. Fem molt. I crec que l'exemple, si voleu, provocatiu, què podria unir Convergència amb la CUP, no? Com podríem trobar més? Si ara hem sortit el debat, en trobarem més. I perdoneu-me, si m'ho he agradat.